recordar l'etiqueta d'Anís el mono, no? Que és un mono una miqueta estrany, això és un mono amb una barba i calvo, jo què sé. Claro, és que pareix ser que el senyor que el produïa, Bosch, va fer com una al·lusió a la teoria de Darwin, perquè a més té un ròtol que diu, com era? Y la ciencia no engaña. La ciencia no engaña. Es el mejor y tal, y la ciencia... el mejor y la ciencia no engaña. Claro, la ciencia no engaña és perquè ho està dient Darwin. I és el que està representat ahí com un mig home, mig mono, que era algo molt propi de les caricatures que se van fer de Darwin quan va aparèixer en la seva obra L'origen de la evolució. Com que descendent del mono, el mono seràs tu. Al principi el ridiculitzaven, no? Com un mono. I aquesta caricatura de Darwin, que apareix en molts periodis anglesos de l'època, és l'etiqueta de l'anís al mono. I mono, ahir també tenim una referència aquí a la comarca. I per què lo del mono? Pareix ser que un dels centres productors d'anisats de l'època era Monòver, se figura molt en la literatura de l'època, en la propaganda, o sigui que era molt normal l'anís de Monòver, en Madrid se servia molt. I pareix ser que aquest senyor va trobar el seu nom per al licor que pensava, l'anisat que pensava fer, quan una volta anant per Madrid va sentir que en els bars de Madrid se demanava un mono. Un mono. Què és un mono? Un monòmer. La mania madrilenya d'acurtar les paraules dient, ponme un mono. Un monòmer. I em dirà, mono? Ah, doncs mira, ja tinc, anís el mono. En referència a monòmer. No, però va tindre molta importància perquè d'aquesta manera penetrava en un mercat en el que la gent ja demanava un mono. Posa un mono. No un mono, el mono. No qualsevol, el mono per excel·lència. I allà està. La etiqueta està pensada, per dir-ho així, l'etiqueta és una etiqueta d'estes de culte, perquè és preciosa, s'estudia en disseny. Està pensada en català, evidentment, i després traduïda al castellà, però conserva la marca de que havia estat escrita inicialment en català. Hi ha un error ortogràfic, si la mireu, poso destilació, la L geminada, destilació esmerada, no sé què, però allà lluny s'ha colat. Després, quan algú li va assenyalar, diu, destilació en castellà no du L geminada. Bueno, s'ha quedat. I si mireu l'etiqueta, veureu ahí que està una L geminada, destilació. Curiositat. Són un dels grans artistes de l'època. Sí, Ramon Casas. Els cartells de propaganda d'Anís el mono. Sí, tenia un mono de veritat, però fixeu que el de l'etiqueta no és un mono, és un home mono. És Darwin, calvo a més i amb barba.